que hauríem de recol·locar, però l'intenció és un poquet aquesta. És veritat que és una pèrdua, però guanyar una sèrie lliure que puguis circular i en la condició de que aquesta sèrie té una especial singularitat, i és que està a la frera d'una escola. Vale? Tenem que els nins que baixen per damunt d'aquesta sèrie, que puguen agafar cap al carrer Major, per darrere, tal, almenys aquí podem actuar. Altres punts, que també són molt estrets, no sabem com resoldre-ho, sincerament. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Baldo. Mos hem assabentat per pàgines digitals que la casa d'aquella llevadora, la casa de la font, se ven, està a la venda. És vera que és un preu, a lo millor, excessivament car, però no tots som dels principis que pensam que una casa l'has de comprar quan se ven, no quan t'agradaria comprar-la. Li oferim nosaltres, i nosaltres, si nosaltres haguéssim de governar, ja que vol propostes de l'oposició, nosaltres ens posaríem en contacte amb la propietat i miraríem d'intentar negociar el preu, perquè pensant que és una casa, que és un lloc emblemàtic de lo que és Felanitx. Pensen vostès, parlant la propietat per intentar arribar a cost per comprar aquesta casa, ja descarten d'entrada, no els interessa? Gràcies, senyor Val. Ja, només li faré un matís, un poc informal i un poc personal, jo me diuen de la torre. Per tant, he tingut contacte amb aquesta propietat, conec la intenció de vendre aquesta propietat de la propietària i estar damunt és una de les coses que fa pocs mesos vàrem posar damunt la taula, i que entenguent els recursos municipals necessaris per abordar això, pues, probablement ens plantejaríem en sèrio per la compra. Ara mateix té un cost elevat, i bé, si tinguéssim, volguéssim arribar a un acord i unes negociacions en temps suficient, pues, comparteix que no seria un patrimoni municipal, o que és un patrimoni que estaria bé que fos municipal. Següent pregunta. Gràcies, senyor Balda. Sabeu, crec que sí, que en el final del carrer bici de camp de futbol de Sorta hi ha una farola que fa més d'un any que està arrebatada a un garrover. Teniu previst resoldre-la? Sí, la vaig poder veure i vaig donar trasllat d'aquesta incidència. No sé si sabem què li pot quedar perquè ho tinguin resolt, però està notificat. Següent pregunta. Sí. Per quin motiu mos pot explicar la regidora? Se va llegar el pla de presentació d'empreses que han d'executar el programa de xerrades per famílies? Tenc consciència d'això i s'està fent aquesta tècnica està fent un informe. Un informe de què? Següent pregunta. A veure, l'Ajuntament de Felanitx fa un concurs. En aquest concurs era perquè se presentassin empreses per poder fer les xerrades per famílies durant aquest nou curs. Resulta que hi havia una data perquè va la presentació en aquest concurs. Jo he anat a contratació aquí dalt i contratació no saps res. Perquè això depèn, quan és un contracte menor, depèn directament de la regidora. Perfecte. Vaig decidir que la regidora és plenari, que és el lloc i que volen ser tot, m'ho donen explicacions. Se decideix que si avui acabava el plaç i s'havia presentat una sola empresa, ampliar aquest plaç. Vostè ho sap, perquè a més té una queixa d'una de les empreses presentades i ho té per registre. Val? Jo li demano, per què se va decidir ampliar aquest pla? No me digui si la tècnica fa un informe. El pla se va ampliar. Per tant, quan se va ampliar fa un mes, devia tenir un motiu per ampliar aquest pla. No me digui la tècnica fa un informe de fa un mes passat. El moment que és un concurs, és una cosa responsable per què varen decidir ampliar aquest pla, li demano.
Sí, també puc. Bueno, jo m'agradaria posar-li, ja que fa pocs dies vaig demanar que és un aclariment sobre aquest tema, m'agradaria posar-lo, haver-lo pogut analitzar com a responsable d'aquest ajuntament i després fer-vos arribar aquest informe. El vos farem arribar a la pròxima plenària. Següent pregunta. A veure, començam a estar preocupats, és a dir, després d'un parell de mesos començam a estar preocupats. Les obres de la plaça de Sant Jaume se retrasen, tenim un passeig marítim a Porta Colom que m'han anat una setmana i m'han demanat l'oposició que passen propostes, i el curs passarà molt aviat. Vostès se van desplaçar a la Conselleria d'Educació, endavant la Conselleria d'Educació, i aquí vull ratificar el meu company de Podem, l'Ajuntament no ha de pagar res de fer una escola nova, el que ha de posar són els solars, ha de posar solars. Té solars l'Ajuntament, si fas la feina té solars. L'Ajuntament té un polígon 4 punt de desenvolupar i té molt de solars, una. Però així tot em volen comprar. He sentit que pensen els solars que res aigua. He sentit, he interpretat. Jo un problema més greu, em van de donar solar per fer l'escola nova. Perquè hauran de fer un concurs, ja havien de promet a passar la legislatura que en farien un i que ho trobien en rústic. Ho van anunciar en el setmanari. No se va arribar a treure concurs, simplement van fer l'anunci que se trauria concurs una licitació per l'Ajuntament comprar rústic. No se va arribar a fer perquè va acabar la legislatura. Ara jo deman per ubicar les aules modulars, no solar per la nova escola. Les aules modulars, aquest equip de 9 regidors, s'asseu, enxerra, té qualque idea, o la idea més brillant que teniu al parc municipal. Gràcies. Bé, senyor Soler, això modular que vostè diu són dues aules modulars que seran part de les quatre línies, d'una de les línies que tenen quatre grups en el Joan Capó. Com vostè se pot imaginar, no els amonodurem en el Calvari. Dues aules totes soles. Els amonodurem el més a prop de Joan Capó que se pugui. Per què? Perquè aquestes persones, aquests dos grups d'alumnes, hauran d'anar al gimnàs, hauran d'anar al menjador, hauran d'anar a la biblioteca, hauran d'anar al laboratori i hauran d'anar al pati a de dalt del parc municipal. Aquesta idea de posar-les en el parc municipal va ser precisament de les mestres, que seran finalment qui decidirà a on se posaran aquestes aules, com se pot imaginar. Perquè si els demanen d'un menescant de futbol, hauran d'agafar un bus per tots els lots, per menjar, per fer gimnàsia, etc. Un pot de sentit comú. Aquestes aules no se posaran allà on nosaltres mos paresqui, se posaran allà on siguin més útils i més pràctiques. Primer, perquè els mestres puguin fer la seva feina, i segon, en el parc municipal probablement. I segon, perquè, a baix, perquè sigui més a prop. Tres preguntes ja, i només m'hi heu de fer una. D'acord? Així és que, això és el que és, vull dir, si dansen, avui precisament la directora de Joan Capó m'ha telefonat per dir-me, no se vos ocorresqui dur-vos-nes els mòduls o qualsevol altre puesto, cosa devia haver sentit de vostra. Devia sentir que per ventura trobau que hi ha un altre lloc més adient. Ja ho dic, seran les mestres de Joan Capó qui triaran on és la millor ubicació per a aquestes aules. Sí. Respecte a això, no sé si se pensa que celebrem el fet d'haver de col·locar dues aules més per esperar, esponjar les escoles de Felanitx. És a dir, la necessitat nostra és trobar un espai 8.100 metres per poder fer una escola nova a dins Felanitx. M'encantaria que el bon Jesús l'escoltàs i el polígon 4 estàs tan a punt. Si jo demà li dic a la senyora regidora, vagin els tècnics i els
i posin en marxa el polígon 4, probablement n'hi haurà qualcun que se jubilarà abans de fer-ho. Per tant, només perquè entengui que, per desgràcia, el polígon 4 no està disponible per esperar o per executar una cosa que necessita comprar-se dins l'any que ve. Perquè la conselleria, fins que no tingui el sol ben clar que el seu, no dirà a Felanitx farem una escola. Per altra banda, necessitem trobar un espai per col·locar aquestes aules modulars. L'espai anirà condicionat, no anirà condicionat a la nostra voluntat com a regidor de... Ah, una cosa hem de dir. Bueno, primer li demanaria que quan posis la resposta en el Felanitx la posis sencera. No triàs el que li paresqui de la meva contesta que li hagi dit quan se'l fa altres vegades. Això li agrairia, és un prec meu, ja sé que l'equip de govern no ha de fer un prec. I a segona, aquestes aules modulars només serien per un any, perquè la previsió de la conselleria és després, a un sol any més adient, crearí una escola provisional amb diverses aules que seria ja amb un codi de centre per la posterior escola que se faria. Per tant, seria un parxe, aquestes dues aules modulars, d'un any. Ja està. Està aclarit. Següent pregunta. Gràcies, senyor Bamba. No pretenc que els duguin el que el vari. No, senyora Montero. Pretenc que sigui responsable. Jo no sé, si vostè la vol ubicar al parc, les ubiqui. Té altres llocs a prop del parc. Molt a prop del parc que li caben dues aules modulars. Però si vostè la vol ubicar al parc, no seré jo que li digui el contrari. Així de clar li dic. Una i dues. Estic en mirada a l'opac, de l'opac, que deve llegir i s'aprèn de vostres dos. Resulta que la Conselleria d'Educació i el Govern de les Illes Balears, a les escoles que tenien promeses per enguany, no els fa. Per enguany no els fa perquè no té d'on ves. I vostres tenen clar que l'any 2021 els amorfaran altres? Perquè els amorfarà. Jo demà li diré. Jo voldria els amorfar l'any 2021, no l'any 2021, passat demà. No, perquè vostre m'ha dit, té claríssim. Aquest tema de Xolà, tot l'any passat, li van plantejar. No ve d'ara la problemàtica d'un Xolà Felaní. No ve d'ara. I que ha entret el concurs, tampoc no ve d'ara. No l'han tret en el concurs. Fa ara exactament que duim governant vostès mig any, ja farà mig any, i quan vam anar a campanya electoral, tots els partits polítics d'aquí segur ens van comprometre que cercaríem un solar per ubicar l'escola nova. I vostres, durant aquest mitjà, no han fet el concurs. No sé què faran els tècnics d'urbanisme si se jubilaran. Hi haurà qualsevol lot de Felanitx que darrere l'equip de govern, que governar també s'hi jubilarà sense l'escola nova. Què han fet durant aquest mitjà? A on ens va ser el concurs? Quan vam anar a eleccions, tots els que aquí estan segur ens van comprometre davant l'associació de pares i davant el col·legi que trauríem un concurs o desenvoluparíem altres col·legis, perquè jo no és la meva opinió. Vostres tenen solars a altres llocs. I probablement hem vantat solars a Felanitx que seria molt més fàcil arribar a acords. Per tant, si no ho han fet, aquest mig any estem que hem perdut vostres. Ara bona m'estem que es trobaran a treure les bases per aquest concurs. I per les aules modulars, simplement li dic, les pot ubicar dins del parc, però hi ha altres redols molt a prop del parc que són municipals i que hi caben les aules modulars. Només li dic això. Vostè fa el que trobi. Què li he dit jo, senyora Soler? Li he dit, literalment, les mestres de Joan Capó triaran la ubicació de les aules modulars. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Val. El dia 15 d'octubre, la directiva de la Sort va fer una entrada demanant llunlets i un llum de cortesia. Com està aquest tema? Sí, bueno, el tema de llunlets
tenim un projecte encarregat a un enginyer perquè se miri el tema i poder-ho vincular una mica també a un augment de potència que tenim pel pou que s'ha fet darrere. És a dir, estem fent feina. I la petició d'aquest llum que m'ha anomenat, que és una... Sí. Però ja t'he dit, com que el tema de les torres és... s'ha d'encarregar un projecte i s'està fent feina amb això. Següent pregunta. Jo vull fer alguna, jo. Sí. Ara ja sí. La tard guanyada. No, és ràpid. És ja d'aquest aire de les propers plenaris, ja que també s'ha passat el dia 16, pues, les dues mocions que van presentar fa dos mesos de matriculacions i la simbologia feixista de Felanitx, bé, quines passes s'han fet, basta que me contesteu el proper plenari, men si, o si teniu qualque cosa feta, pues, mos ho feis arribar. Si ho feu qualque passa, s'havia d'insistir a la Direcció General de Memòria Democràtica i solta també s'havia de fer l'altra passa. Si sabeu el que s'ha fet, pues, men si mos ho podeu dir. I gràcies. Insistirem perquè a dia d'avui no mos han contestat, però men si passa l'altre plenari ja tenim una resposta. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Balda. Avui els ha entrat per registre des de la Conselleria de Salut i Consum i els han notificat que l'aigua no és potable pel consum humà a Felanitx. Avui mateix els han notificat i els han dit que damunt el rebut de l'aigua ho han de notificar i que a més ho han de fer sempre la ciutadania i que tenen 3 mesos comptat des de l'endemà d'aquesta notificació que ha estat avui. Què en pensen fer damunt aquest tema? Gràcies. Sí, si me permeten, respondré. Sobre aquesta pregunta, he vist aquesta notificació d'avui de matí, derivada d'una inspecció rutinària que hi va haver el mes d'octubre, i efectivament tenim un nivell de nitrats a un dels pous que és un parell de punts per damunt del límit. Està a 57, quan hauria d'estar a 50. El pla d'actuació que tenim plantejat perquè aquests valors anormals només se donen amb un dels pous i els altres surten correctament, estan valorant diverses opcions i una d'elles seria que és perfectament factible i efectes de salut viable mesclar l'aigua. Val? No és fàcil perquè la infraestructura que tenim de dipòsits i de captació està dispersa i per tant aquesta solució té una complexitat tècnica, però que estem mirant si la podem solucionar. I per descomptat hem de complir els requeriments si mos fa salut de la notificació. I també, per la tranquil·litat de seva i de la ciutadania, dir que aquests valors normalment van oscil·lant. No és que tinguem, ni és que vagin en augment, ni que siguin persistents en bastants, sinó que normalment aquests valors van oscil·lant i a vegades estan per davall del límit 50 i a vegades estan per damunt. Següent pregunta. Sí, és por, com estan les subvencions deportives, si s'han pagat o no. Perquè, claro, els clubs federatius suelen ir en tempo, por temporades i per aquestes fechas. Y por estas fechas pues ya tendría que tener dinero bastante antes porque tienen que adelantar esos pagos. Seguramente ya están aprobadas, pero pagadas, porque al final aseguraré si un cas de sobre si están pagadas o no, pero que se van a aprobar por junta, se van a aprobar fa ya dos o tres juntas y bueno, yo entenc que vale. M'asseguraré. Següent pregunta. Per part nostra, senyor Valde, que va a plenari. Gràcies. Molt bé, i si no hi ha més preguntes, s'aixeca la sessió. Moltes gràcies a tots.